I així, una nit, mentre l'illa dormia, Ulisses va entrar al seu palau d'or. Quan ella el va reconèixer, els genolls i el cor se li desferen i corregué plorant cap a ell. L'abraçada fou eterna, com eterna fou la nit que passaren al llit de fusta d'olivera que ell mateix havia construït molts anys abans. I es contaren el periple, i els seus cossos s'entreteixiren, i les seues ànimes s'entrellaçaren. Atena, la d'ulls d'òliba, dea de la saviesa, amb un somriure, allargà la nit eternament, i el foc de l'amor va il·luminar per sempre Ítaca, plena de llum. Cau la nit, l'illa d'or, mentre el meu palau daurat. I és de nit, l'illa d'or, i ella se m'acosta amb l'aura d'or. Com fulgeix aquesta llum, una llum que ho omple tot. Cada gest molt més que un gest, cada bes molt més que un bes, la rosa oberta en plenitud. El llit d'olivera brolla al foc. I és de nit, l'illa d'or, i els déus s'han quedat bocabadats. Com fulgeix aquesta llum, un volcà enmig del mar. El far, les estrelles contemplant el seu reflex als pètals d'or, la rosa eterna en plenitud. És de nit, l'illa d'or, mentre l'amor mou l'univers. Com fulgeix aquesta llum,